jo crec que el món local, en aquests últims anys, segurament no ha tingut prou veu, per diferents motius, no? Per circumstàncies polítiques que hem viscut, però crec que ara estem en un moment, fruit també de tot el que hem viscut aquests darrers anys, la situació de pandèmia que hem viscut, crec que ens obliguen a donar un pas endavant. Un pas endavant, i per això el repte d'estar a l'Associació Catalana de Municipis, doncs tornar a posar en primer pla el món local, no? Perquè l'administració local és molt important perquè és la que dona el servei més directe a la ciutadania. I per tant, crec que el repte d'aquest mandat és posar en primer pla el món local, que hi hagi un reconeixement de la seva majoria d'edat, de la seva maduresa, de la seva capacitat per resoldre problemes, però que hi hagi una corresponsabilitat per part de les administracions superiors. Problemes estructurals, home, el més evident i que s'ha posat palès darrerament en aquestes darreres setmanes és el tema del finançament local, no? Ara que els ajuntaments estan aprovant ordenances fiscals, tota la revisió dels tipus impositius dels municipis, doncs clar, tenim un problema de que els municipis tenen un mal finançament estructural. Per diferents motius, no? Evidentment, per la crisi que hi ha hagut amb el tema dels subministraments, per l'augment del preu dels subministraments, per el tema pels contractes perquè t'han pujat, perquè les administracions, en aquest cas en concret l'Estat, doncs decideix coses que ens poden semblar molt bé, però clar, pagant els ajuntaments sense que hi hagi una corresponsabilitat per part de l'Estat. Jo crec que hem de tenir més paper en determinats àmbits, amb el tema de l'habitatge, amb el tema de l'educació. A la pràctica ja fem moltes coses que no ens pertocarien que fem nosaltres. Caldria clarificar una mica, tenir un paper més actiu per part dels ajuntaments, també amb algunes qüestions, per exemple, en polítiques d'ocupació. L'Estatut de l'Electe és una cosa molt important perquè necessitem el reconeixement de l'electe local, no? L'Ajuntament és la primera administració més propera a l'Estat, no? I l'electe local, doncs, necessita un reconeixement a la seva tasca que fa diària en els ajuntaments, no? I doncs, reconèixer aquests drets i deures que ha de tenir l'electe local i també evitar segurament alguns debats que es produeixen als plens que caldria solucionar amb un estatut de l'electe local que reconeixés determinats drets, seria un bon instrument per situar millor el món local de Catalunya. Perquè sempre he cregut en l'associació del municipalisme i tercera també per la meva trajectòria que sempre ha estat vinculada a la política local i al món local, no? Des de les diferents responsabilitats que he tingut, Parlament, a la Generalitat, també a la Diputació de Barcelona, i per tant l'oportunitat que se't dona amb aquesta responsabilitat de ser vicepresident primer de l'Associació Catalana de Municipis, vaig veure que era una oportunitat també per continuar una mica tot aquest compromís que la meva trajectòria he fet amb el món local i de contribuir modestament també amb la meva aportació i amb el bagatge que pugui aportar amb altres companys i tota l'estructura de l'Associació Catalana de Municipis enfortir el municipalisme català.